Vols una? Vinga. Delia. Vols que l'ocultem? Vinga, va. Atenció, Risto Stoigos, lligat a la banda. És un jugador àgil, fort, un jugador carismàtic. Però té males puces, eh? Primera jugada ja se'n suma alguna cosa. És un jugador amb un gran olfacte golejador, un depredador d'àrea. Atenció, jugada per la banda. Aquí hi ha teca, eh? Risto que se'n va cara a barraca. L'àrbitre que s'ho mira a prop. Patapam. Ha volgut posar tota la carn a la graella. Quina llàstima. Ha volgut posar tota la carn a la graella i l'ha cagat. L'ha cagat estrepitosament, però s'ha d'intentar. Sí, senyor. Atenció, l'àrbitre fa com si no hagués passat res. Sembla que no hi haurà bar, eh? Jueguen, jueguen. Aquí no ha pasado nada. Si estava al davant, estava a mig metre de la jugada. S'està fent el suec. S'està fent un Henrik Larsson. Però quina vergonya d'arbitratge. Quina cagada d'arbitratge, mare de Déu. De veritat, no sé què dir. I mira la cara d'Stoigos, però si ho diu ell mateix, ha estat claríssima. Una enorme cagarada. Bueno, ens pratem l'última. Vinga. I me'n vaig, que tinc classes de cuina. Vinga, va, t'acompanyo un tros. Però què fas, tio? Fàcil, fer-ho millor. Atenció, 4 segons a partir. El regate, la cinta, buscar el gir, allí.